Pillat. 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 Pilla. Pilla. No. Sí. Ay, no sé cómo pagar. Ya está. Perdó. Estàvem jugant al pilla-pilla, jo vinc i he dit que jugava. Estava pillant el Marc i l'Ethan estava en festa alta, volia pillar i l'he tirat per pillar-lo. Després ens estàvem barallant perquè li havia fet mal. I després m'ha tirat una altra vegada i jo li volia pagar. Jo després l'he agarrat perquè no li pagués. Ja està. I després ens hem perdonat. Hem anat a la classe i ens hem perdonat. I s'han perdonat.